Hem col·locat una mica a la disposició de totes les llums i en aquest cas, com és remake, fer-ho tal qual. És una escena que parla amb ella, està intentant que es desperti d'aquest coma. Soc estudiant de traducció i interpretació de la Universitat Pompeu Fabra i també soc actor i en aquest cas faig el paper de Lucas de Stranger Things.